perquè no s'ho ha proposat mai, però Dani Jiménez podria ser membre de la Cubana. M'agradaria, eh? Els admiro molt. De fet, algunes nits a Barcelona ha anat més enllà de la Cubana. Però no entrarem aquí. Va, no et despistis, que et veig desmotivat amb la ciència. Tu vols guanyar 10 euros, Jordi? M'has dit 50 abans, eh? No em vinguis amb rebaixes. Ni 10 ni 5, sinó 50. 50, 50. A mi aquest color de bitllet m'agrada. Avui farem un experiment que lliga amb el que t'explicaré a continuació dels enganyaulls, on podràs guanyar 50 euros. A més, de veritat, eh? Vols que els guardi ja? No els guardis encara. Em diu abans, diu, si fem la broma, no te'ls quedis, que l'altre dia vaig fer això a un altre i se'ls va quedar. Això és absolutament veritat. És un joc, és un experiment que podreu fer a casa i on podreu guanyar o podeu perdre 50 euros, d'acord? Però abans, deixa'm que faci aquesta unió meravellosa entre ciència i art amb un tema molt xulo, que són els enganyaulls. És un concepte que em crida l'atenció, eh? Enganyaull. Sí, en castellà és una paraula aquestes molt cacofòniques, els trampantojos. Trampantojo. En francès, que és la paraula original, és el trampaull, diguéssim. Són trampes als ulls, són enganys als ulls. I potser el quadre que defineix molt bé aquests enganyulls són aquest fugint de la crítica d'en Pere Borrell del Caso, on aquest nen sembla... Mira, el tenim allà en gros, que el veurem més clarament. Espera, que tenim aquí. Aquí, on sembla que aquest nen surt del quadre. I això és una mica el que són els enganyaulls. Quadres que intenten tenir una mica de mobilitat. Petites brometes que juguen amb la perspectiva, que juguen amb les cors, que juguen amb els marcs, i on sembla que l'acció té una mena de vida extra. Diguéssim, no és una imatge fixa, sinó passa alguna cosa. Més enllà d'aquí, surt del quadre. Correcte, surt del quadre. A nivell arquitectònic tenim dos casos històrics. El primer ens trasllada al segle I després de Crist. Aquí el tenim, la casa d'August, on ja en aquella època ja diuen, bé, això és una paret blanca, farem una cosa que sigui una mena de porta en profunditat. És una brometa, tothom sap que això és una paret, però et dona la sensació que vés cap allà i no hi ha res. I de la mateixa manera, a l'església o a la cúpula, a l'església de Sant Ignasi, en aquesta cúpula juguen el mateix. Si la mires des d'aquí, sembla que tingui profunditat, si t'apropes te n'adones que és un joc de perspectives, que és completament pla. Aquesta tècnica s'ha fet servir, però el que a mi m'agrada és quan els autors et volen enganyar, et volen fer una entremaliadura, una trapelleria. I aquest retrat del cartoixà, meravellós, d'en Petrus Christus, del 1448, fa justament això. Diu la llegenda que primer tenia la mosca al nas i que després en Petrus la va posar en aquest marc, que evidentment no és el marc de fusta, és un marc pintat. I aleshores la gent ve aquí i intenta treure la mosca. Però no hi ha mosca! Està pintada, però està pintada tan bé que si inclús si veus el quadre, tens la tendència a fer així. Com et deia, la llegenda diu que l'ajudant primer, ell li va fer la broma a l'ajudant, la va pintar el nas i l'ajudant va dir... I no, no hi havia mosca. I en Petrus, com era en Petrus? Si aquesta broma t'agrada, amb les natures mortes, amb els bodegons, se'n van fer moltes i el Juan Sánchez Cotán, amb aquesta fantàstica obra, que és una mena de natura morta, però amb una operació biquini, però normalment estan molt carregades, i aquesta no, aquesta és com més senzilla. Doncs tenim el marc, i aquí el que fa és aquest cogombre el fa sortir. Aquí està una mica tallat, però el cogombre és com que surt del quadre. És una natura morta molt senzilla, amb només 5 peces, però que sobresurten del quadre. I la que a mi més m'agrada... Molt fan dels noms dels bodegons, eh? És a dir, és com dir, a veure quina sorpresa hi ha. Codonyat, col, meló i cogombre. Correcte. Gràcies per dir-ho. Els penja de manera magistral, d'acord? El codonyat, el meló, és com la masterclass dels pintors. Si fas un meló és que ets un gran pintor, perquè era molt difícil de pintar, i després tens aquests dos, que aquí no es veu del tot, però que sobresurten del quadre. Aquí entra parèntesi. No es podia saber. I tanques el parèntesi. I deixa'm que t'ensenyi un més molt ràpid, perquè vull jugar amb tu amb els experiments. I aquesta pintura de Cornelius Gispech és meravellós, perquè això és una pintura que ha pintat l'envers, és a dir, tu et mires aquest quadre... La part de darrere del quadre. Exacte. Ha enganxat una etiqueta, però si tu gires el quadre aleshores surt el mar de fusta. Cert. I aleshores gires el quadre i surt la pintura del mar de fusta. És meravellós. I amb ciència passa una mica el mateix. En els darrers anys, deixa'm que t'acabi d'ensenyar aquest, perquè aquest ja és un pintor del segle XX, és l'Edgar Müller, i al Museu de les Il·lusions de Barcelona i molts altres indrets, doncs juguen amb aquestes imatges de perspectiva. Qui hi té a veure la ciència amb tot això, senyor Jordi Gil? Ara és quan ve la part divertida. El nostre cervell és un trampaulls, és un enganyaulls. Cal això? En potència, és a dir, el nostre cervell també fa el mateix que fan aquests pintors, ens intenta enganyar. I començarem fent el joc dels 50 euros, perquè si anem tard de temps, que sempre anem tard de temps, almenys juguem amb això, no cal que ho entres encara. Quim,
Quim, molt senzill. Jo deixaré anar el bitllet i tu l'agafes, d'acord? Jo el deixo caure i tu immediatament, jo no et diré quan el deixo caure, tanques els dits i l'agafes. Si l'agafes, te'l quedes. I si cau, la brometa seria que tu m'enduquessis un. No, això no ho pots fer. Has de posar els dos dits, d'acord? Vale, el deixo caure i tu tanques els dits i l'agafes. Vale? Deixa'm que t'ho plegui així ben posadet recte. Oh! A veure, Jordi, que són 50 euros. L'has tirat molt fort, eh? No, jo el deixo anar, eh? Els dits han d'estar com al principi. Oh! Però què et passa, Jordi? Estàs perdent facultats, sí. Tu vens del món de Jo corre així les mans... No, així no val. No pots baixar tant. Puja, no facis trampes. A veure, Laia, vine tu. Vine perquè les dones estem a la setmana de la dona i de la nena de la ciència. Això ho hem pactat abans d'entrar. No. Escolta, heu vist que els tres anem bastant igual? És el color del dia. Si l'agafo, me'l quedo? Si agafes, te'l quedes. Posa aquí. Pepet. Queda't aquí, vale? Tenca els dits quan jo... Bueno, jo no ho diré, però... No. Sí que val! Mira. Tu no t'ho deixo d'anar a fer. Vine, molt senzill. Ho podeu fer a casa, eh? Pots... Merda. Per què passa això? Per què passa això? Això passa perquè nosaltres no veiem la realitat tal com és. El nostre cervell no seria capaç de veure tota la realitat alhora i, com una mena de càmera, capta un seguit de frames. Tu estàs veient al voltant de 40 frames per segon. El que et deia era veritat. Aquest mateix experiment li vaig fer un nen de 10 anys a una escola l'altre dia. Sí. I el nen el va agafar. Què dius? Sí, li vaig haver de donar. Esclar, la cosa és que nosaltres veiem tot, i a més, amb el viatge sensitiu, més lentament del que realment passa. Una mosca veu 200 imatges per segon. Per això costa tant agafar-la. Nosaltres veiem al voltant de 60, 70. Un nen en veu més, en veu 70, 80, i a mesura que et fas més gran, en veus menys. Però el teu cervell sempre et dona la sensació que ho estàs veient tot a l'instant, quan evidentment no ho estàs veient tot a l'instant, sinó que triga uns segons a arribar als teus ulls, processar-ho i després tornar-ho a veure. Ens fem lents. Ens fem lents, però no ens n'adonem. Va, seguim experimentant, tenim una estona. Vinga, va, vine cap aquí. Anem a jugar. Que passi el Quim al plató. Veniu cap aquí, perquè aquest és un joc que veurem en pantalla. Veieu aquest drac? Aquest drac el van dissenyar per en Gardner, en Martin Gardner, que era un gran matemàtic. I si ens movem, aquí tenim la nostra Steadicam, que tenim el mite de la comunicació, en Joan Morató. Sembla com que ell es mou i, si us hi fixeu a la pantalla, els ulls del drac, apropem-nos aquí una mica a nosaltres... Sí, que segueixen. Segueixen. Però això és un drac de paper. El drac no s'està movent. Què està passant? Com és possible que un tros de paper es mogui? Mou-te una mica cap aquí, Joan, o ho giro. Fixa't, fixa't. De nou, el nostre cervell ens enganya. El nostre cervell interpreta que la imatge està cap enfora. Totes les cares estan cap enfora, però la imatge està dissenyada cap a dins. Per tant, quan nosaltres ens movem, el nostre cervell segueix intentant muntar la cara cap enfora, però ja no quadra, perquè és que no pot ser, està cap enfora, està cap endins. I el resultat és que sembla que et segueixi. De nou, el seu cervell et fa un engany a ulls. Va, un altre experiment. Això és una mica el que passa amb això, vale? Aquest és un clàssic. Com pot ser això? Això és un full de paper. Ah! És veritat. Com ho podem fer, això? No has enganxat res aquí. No hi ha res enganxat. De nou, quan alguna cosa el cervell no l'enganya... Quan intentem enganyar el cervell d'alguna manera, ell busca una explicació. És tan fàcil com agafar un full de paper i donar-li la volta, així. Oh! Ara ens sentim una mica tontos, no, està bé! A veure, en el meu cas, no estaríem lluny de la realitat. Siguem sincers. Mirem això, mirem un pantalla de nou, d'acord? Aquest és el joc dels plàtans. No sé com es veu en pantalla, però... Sembla més curt aquest. Tu veuràs més curt aquest, la gent des de casa ho veurà al revés. Aquest d'aquí sembla més curt que aquest. Però realment, al final, les posicions depenen, o sigui, el nostre cervell mesura les coses en funció del que té al costat i del company del costat. No sé si tenim temps d'ensenyar-te un altre experiment, que vingui cap aquí, perfecte. Que passi el Quim de nou al plató. Molt bé, Quim. Mira, ara toca suc.
Va, què voleu? Aquest o aquest? Jo soc d'aquest. Va, home, més que res que no t'entra el nas, no, bàsicament? És cert. Ah, val, no, és veritat. És cert que jo, en la meva època anterior, quan feia una copa, no m'entrava, i és d'antes, això. No, i a més, et tires tot el gel per sobre, et va donar... Mira, molt ràpidament. Aquí tenim, això s'anomena el perímetre, d'acord? Jo agafaré ara la corda i faré una volta per tenir el perímetre. I et demanaré tu, Jordi, o tu, Laia, que ompliu el got fins a la quantitat de líquid que penseu que fa el perímetre. S'entén la pregunta o no? Sí. Sí? Però omplirà la Laia. És a dir, imagineu-vos que el perímetre fa 10 centímetres. Ja t'he dit que... Doncs ompliu el got fins a 10 centímetres. D'acord. Laia? Què ets de fer? Fins a 10 centímetres. No. Explica-li tu. Ah, el perímetre, va. Quan creus que fa el perímetre i... Sí. Això té una explicació, ara t'ho explicaré. Espera, veuràs. No el diàmetre, el perímetre, eh? Ja ho sé, però estic intentant... Ja ho sé, però estic intentant calcular. Va, Laia, que en tinc una altra. Laia, posi'm un suc, si és tan amable. Vale, va. L'evolució. Vale. Tu creus que el perímetre és més o menys això? Jo crec que és una mica més, crec. Sí, perquè si un... Sí, bueno. Mira, fem-ho. Tota aquesta cordeta tan bona. Faig fins aquí i fixa't. El got sencer. Què? Més i tot. Més que el got sencer. El nostre cervell està acostumat a les coses que estan estirades, a enrotllar-les, minimitzar-les. I al contrari, quan una cosa està dreta, quan una persona així, ara jo m'estiris al terra i et digués, quan faig jo, tu diries 1,80 m. Però, en canvi, si em veus dret... Sí, senyor. Jo faig 1,90 m. Aleshores em veus més gros, no? El nostre cervell reptilià s'ha acostumat a que les coses estirades les veiem més petites que no les coses dretes. I aquest és un exemple. Tenim un últim minut per fer un últim... Va, doncs una altra pregunta per tots dos. Sisplau, Quim, torna a passar perquè et vegin a casa. Jo d'experiment... Ens consta que es diuen coses. Un repte, és un joc, també. En aquest cas, de velocitats, d'acord? Això en sé una mica. Us el faig i després, exacte. Quina pilota arribarà abans? Tenim una corba que fa 85 centímetres i tenim una recta que fa 75 centímetres. I dues pilotes, una rosa i una verda, les deixaré caure a l'hora. I què passarà? Cauran a l'hora? Caurà primer aquest o caurà primer aquest? Arribaran a la vegada. Penso el mateix. La nostra intuïció ens diria que el camí més curt serà el camí més ràpid. Que seria aquest. Però la nostra intuïció de vegades ens enganya. Un, dos i tres. Ah, mira, l'acceleració inicial. Correcte! Accelera molt ràpid al començament. Camí més llarg, però una corba on s'accelera la corba. La inèrcia molt més ràpida. El que fa és que la pilota caigui sempre, ara no ha caigut, però més ràpidament. De fons, per tant, és que... Fa més ràpid a velocitat. De vegades, els nostres ulls i el nostre cervell ens enganyen. Sempre, he vist que sempre. Això amb ell ho hem viscut alguna vegada, que veus coses que no som. Dani, moltes gràcies. A vosaltres. Per apropar-nos a aquest binomi impossible de la ciència i l'art. Moltes gràcies. Anem cap a la taula. Vinga, som-hi. Que tenim un superconvidat. Tenim dos superconvidats avui al plató.